en el llibre explica que la protagonista pensa en català, que barreja a vegades els idiomes perquè hi ha determinades expressions, sobretot aquelles més vinculades a la vida de cada dia, per exemple, fer el pa, que només els sap dir amb amazic, no? Però que, per contra, quan sent converses en un autobús amb amazic, s'adona que les entén totes i les entén perfectament. Sí, bueno, aquí la llengua hi té un paper molt important, perquè que estem molt acostumats a la idea de que el fet d'estar en aquesta, bueno, en aquest espai concret que és el de ser fills de la immigració i tenir una llengua a casa, una llengua a fora, etc, etc, és per defecte un, bueno, un lloc, diguéssim, positiu i pacífic en tots els sentits, perquè va sumant, no? No, aquesta cosa, aquestes idees així com molt, molt potser idealitzant sobre el multilingüisme que a vegades es tenen, no? De com més llengües parlis millor, i jo tinc més d'una cultura, i ningú té dues cultures, tu ets una persona i vas fent un recorregut i tens un, vull dir, veus de diferents tradicions culturals, però no fas una, vull dir, no és una cosa computable, no, de dir una, dues. I les llengües una mica passa el mateix, vull dir, jo crec que les llengües hi ha un component molt important, que a vegades no s'explica prou, que és el component emocional. Ens vinculem amb una llengua perquè ens vinculem emocionalment a les persones que parlen aquella llengua. Jo ho sé perquè ho he viscut així, vull dir, jo crec que la meva vinculació a la llengua catalana no seria la mateixa si no m'hagués pogut vincular amb una sèrie de persones que em vaig anar trobant quan vam arribar. Professors, sobretot? Professors, les mestres a primària i després professors de secundària, de literatura, clar, sobretot, perquè són els que també em vaig anar enganxant. No? Senties que et protegien, que t'ensenyaven? Bueno, sentia que em donaven eines per entendre la realitat que jo estava vivint, no? Que em donaven les... I sentia que m'alimentaven, en el sentit de que jo tenia unes necessitats de, no sé... Sí, sí, d'entendre el món. D'entendre les coses, però també unes necessitats de, no sé, de realització, no sé, intel·lectual, o que, i ells estaven atents a això i s'haguessin pogut conformar amb fer les seves classes a l'aula i ja està, no tenien cap obligació, de fer... I en canvi no, en canvi em donaven teca, no? Em donaven allò que jo necessitava i jo amb això vaig poder créixer.